Feliç primer de maig. Primer de tot, agrair a la Televisió Pública de Catalunya que puguem transmetre-us aquest missatge. Un missatge que segurament seria el final d'una gran manifestació que hagués omplert la Via Laietana de Barcelona, com tantes altres carrers de les nostres ciutats de Catalunya. Però, evidentment, no ha pogut ser així. Qui ens hagués dit fa dos mesos que ni avui podríem omplir els carrers de reivindicacions i trobar-nos a tota aquella gent que defensa el món del treball i fer un dia de reivindicació. O els que no us manifesteu, que nosaltres sempre us demanem que us manifesteu, però que segurament en lloc d'estar a casa estaríeu amb les vostres famílies, estaríeu segurament omplint platges i altres llocs i gaudint de la vida. Qui ens hauria de dir fa dos mesos que el 23 d'abril no ompliríem els carrers de llibres, roses i petons? Però aquesta és la realitat que tenim, però tossudament l'hem de voler canviar. I per això avui ho fem davant de l'Hospital del Mar. Però aquest Hospital del Mar és aquell hospital que cada municipi és el vostre hospital que sempre us ha cuidat. Que moltes vegades, quan anàveu i us queixàveu de que us atenien tard, no era per les persones treballadores del sector sanitari, era per les polítiques de retallades que portem des de l'any 2010. I que ara posem en valor a tota aquella gent que treballa i els hi fem el reconeixement. A la gent de la sanitat, al personal sanitari, però també al personal de la neteja dels hospitals, al personal que ens fan menjar, al personal de seguretat, segurament al personal administratiu, que ha intentat buscar mascaretes i guants de sota les pedres mentre altres llocs del món en tenien. Però no només aquesta gent ens ha cuidat. Ens ha cuidat la gent de les residències, gent amb condicions de treball encara més precàries que en molts dels sectors sanitaris. Però també ens ha cuidat aquella persona que ens ha cobrat a la caixa del supermercat o de la botiga d'alimentació. Aquella persona que treballant a la indústria ens ha estat seguint fabricant els nostres medicaments, els nostres envasos, els nostres menjars. Aquella persona del transport, totes aquelles persones que han ajudat, totes aquelles persones que potser ara aniran a recollir la fruita o que han anat a pescar i que ens porten els aliments a casa. Per tota aquesta gent, que fins ara, per molts, eren invisibles, resulta que ara ens hem adonat que són, que sou imprescindibles. Però mireu, el millor reconeixement la ciutadania el fem a les 8 del vespre cada dia. Però el millor reconeixement que li demanem als governs, a les empreses i a les patronals és salaris dignes, condicions de treball dignes per tota aquesta gent. Hi haurà gent que ara començarà a recollir la fruita, que encara tenim encallat el conveni col·lectiu i que no se'ls paga el salari mínim interprofessional. Molta gent per sota de 1.000 euros. Gent que se'ls aplica les reformes laborals de forma arbitrària. Gent dels sectors públics que segueix patint les retallades des del 2010. Per tant, governs, empreses i patronals, ja d'una vegada per totes, volem treball digne per tothom, però especialment per aquesta gent, i volem que s'acabin la política de retallades. Aquest primer de maig el teníem que fer omplint els carrers i podria ser el primer de maig, després de molts anys, que podríem celebrar, encara que fos parcialment, la derogació de la reforma laboral en alguns aspectes. I com heu vist, producte del Covid, del bitxo aquest, doncs que també ens ha permès que no hi hagin ara en aquests moments millors condicions de treball, no ho podrem fer. Però un missatge molt clar. No oblidem que cal derogar totes les reformes laborals. La sortida d'aquesta crisi econòmica no pot ser com l'anterior, sota les bases de les polítiques de retallades, de les reformes laborals, que han precaritzat les nostres condicions de treball, que ens han retallat els salaris. Per tant, aquesta no pot ser la sortida. La sortida de la gent, especialment de la gent que treballem, estiguem al règim general de la Seguretat Social o siguem petits autònoms, treballem en una empresa gran o en una empresa petita, no pot ser que sigui en pitjors condicions de treball. La porta de sortida no pot ser la pobresa. Per tant, igual que necessitem que els expedients de regulació temporal mantinguin, s'allarguin i segueixin donant la cobertura a aquella gent que temporalment la seva activitat econòmica no es pot fer, també demanem un ingrés vital mínim, una renda garantida de ciutadania, que totes aquestes polítiques ajuntin, perquè a cap llar de Catalunya no hi falti
a l'imprescindible per arribar a final de mes, per poder pagar el lloguer, la hipoteca i comprar el menjar. És imprescindible. I, per tant, aquesta sortida de la crisi s'ha de fer sobre bases més sòlides. Aquest 1 de maig diem salut, treball i justícia social. Salut perquè hem descobert que les mesures de seguretat que molts delegats i delegades dels nostres sindicats han vetllat sempre perquè tinguem condicions de seguretat i salut, que ara precisament aquesta gent també ha estat al peu del canyó, a primera línia, centre de treball, mirant que hi hagin les distàncies, mirant que hi hagin els EPIs necessaris, que com sabem, en molts llocs no hi són. Nosaltres diem molt clar, en termes de salut, en cas de dubte, no hi ha dubte. Si no es garanteixen les condicions de salut i seguretat, aquella activitat econòmica no es pot produir. Treball, perquè necessitem treball digne, perquè necessitem seguretat, perquè ja ens comença a cansar aquest discurs, precisament d'aquells que més tenen, que ens diuen que els que menys tenim perdrem les feines, se'ns precaritzaran. No volem por, volem seguretat. I volem seguretat perquè quan tornem a l'activitat econòmica volem poder consumir, volem poder disfrutar, no volem tindre la incertesa de si serem acomiadades o acomiadats. I perquè part, la sortida més curta es basarà en el consum intern, es basarà en el que consumim, perquè no vindrà gent de fora en el nostre atomisme. Per tant, és imprescindible els salaris dignes i la feina estable, perquè nosaltres els diners els gastem invertint en la societat, mentre empreses els porten en els seus paradisos fiscals. I, per tant, l'estabilitat a la feina, el treball digne, la salut, serà principal en les nostres reivindicacions de present i de futur. Però al mateix temps la justícia social. Justícia social vol dir estat del benestar, vol dir estructures públiques potentes. Ens hauríem de preguntar per què altres països d'Europa, especialment del nord, han resistit millor aquesta crisi sanitària. Per què? No perquè estiguin al nord i fa més fred, sinó perquè són estats amb serveis públics més potents, amb més inversió pública, tant en els seus sistemes sanitaris d'educació com també en la seva indústria i en tota la seva activitat econòmica. Per tant, prou polítiques de retallades, prou reformes laborals, fem pressupostos que apostin per reforçar els serveis públics, fem pressupostos que apostin per invertir en aquelles activitats productives, en aquelles activitats que en aquests moments algunes necessiten injecció de diner per frenar l'activitat econòmica i d'altres començaran a necessitar injecció de diner per generar activitat econòmica. Però això, evidentment, sempre amb la salvaguarda que qualsevol empresa que arribi un ajut públic ha de mantenir l'ocupació, no pot utilitzar aquests ajuts públics per més tard acomiadar. Per tant, el manteniment de l'ocupació, la salut, la justícia social i garantir de veritat un model just per tothom. I mireu, anem sentint aquests dies molts que ens volen pintar el futur de negre. Molt negre. Casualment són aquells mateixos que ens van portar a l'anterior crisi econòmica i a la nostra precarietat i a la nostra pobresa, mentre ells s'enriquien més. Doncs no, ens hem de negar i ens hem de rebel·lar i hem de fer una patada al pot de pintura negra i agafar les nostres pintures. Les nostres pintures, que és el color verd, perquè hem de construir un món més sostenible, tant en el nostre entorn com en la nostra vida. Perquè necessitem un món més sostenible. El color verd també és imprescindible i ho hem vist ara, però també el color lila. El color lila de la igualtat entre els homes i les dones, entre no veure si t'has nascut aquí o has nascut allà. Totes i tots som iguals i necessitem els mateixos drets. I el color vermell. El color vermell de més drets democràtics, de més justícia social, de legislacions laborals a favor de la gent treballadora, d'ingressos mínims per tothom. Aquests són els nostres tres colors que hem de pintar la societat. I finalment, dir-vos de manera molt clara que ens en sortirem, que nosaltres no pagarem la crisi econòmica i no deixarem passar les polítiques de retallades i que això ho farem entre totes i tots. Salut i treball per tothom. Doncs missatge del 1 de maig per part dels sindicats majoritaris UGT i Comissions Obreres.